Jo sóc en Guillem Jafaell i interpreto el personatge d'en John Worthing o en Frank Worthing, depèn de qui ho pregunti, perquè el meu personatge a l'obra té una doble vida amb la qual vol acabar. Jo sóc l'Esther Barcelona, interpreto la Gwendolyn Fairfax, que bueno, bàsicament és la seva enamorada i després promesa. La relació que tenim és complexa per un motiu, que és que ella només es pot enamorar i prometre's i casar-se amb algú que es digui Frank. I ella, en veritat, no es diu Frank. Volia anar a qualsevol cosa, si em vingués de gust, però el meu nom és John, sí. Es diu John! Clar, igual està mola, no? Igual una bufetada. Doncs per adaptar el text, que ja l'hem fet moltes vegades en teatre, per un format més radiofònic, el que hem estat fent és assajar, és a dir, ressejar amb els actors d'aquí al Prat i les actrius d'aquí al Prat. Si a mi em va demanar a les 5:30, doncs no sé, tia, és que tu vas tard, saps, tia? Vull dir que pot ser més guerra de barro. És que no volies sucre, oi? No, gràcies, el sucre engreixa. És molt curiós perquè em va demanar que fos la seva dona ahir, a les 5:30 de la tarda. Què fas aquí? Sí, a l'hora dels 10 del cel, Gwendolyn, què hi fas aquí? Sí. Evidentment que no, com se t'ha acudit una idea tan absurda? Gràcies. Ara ja pots. Explicar la història d'una manera més suau, amb sons ambientals, amb sons d'objectes que són importants per cada personatge. Doncs per adaptar també tota la part musical de la funció a la ràdio, la idea principal era llançar les cançons i ja està, però realment amb tot l'equip d'aquí, els actors i les actrius, s'han fet un curro increïble i ja el primer dia ja vam venir amb les cançons apreses i va ser molt, molt, molt guai i realment canten, la gran part de les cançons les canten ells. Bé, llavors és... Rata immunda, animal rastrero, escoria de la vida, adefesio mal hecho. Infrahumano, espectro del infierno, maldita sabandija, cuánto daño me has hecho. I marxeu, vale? Feu una vegada. Hi ha llegendes, hi ha mites, hi ha faules, tants herois de novel·la romàntica, però el que jo sento per tu no hi ha verb que ho pugui explicar. Tothom parla i parla per parlar. Tantes promeses fetes, tants desitjos arrelats, tants t'estimo per sempre, tan renits i caducats. Tallar-nos la llengua no seria un disbarat. Tothom parla i parla per parlar. Doncs l'experiència d'haver fet radioteatre ha estat molt divertida, molt interessant. És com quan diuen que els cecs se'ls auditza en altres sentits, doncs bé, en el cas de no poder utilitzar el cos, crec que s'enfatitza el treball, no desenvolupes el sentit de treballar molt amb la veu, amb la relació amb el text i de comprometre's amb les accions del personatge a través de la veu, i això, bé, amb el treball amb el David Selves, a més, ha anat molt a fons amb això i ha sigut molt divertit, ens ho hem passat molt bé, la veritat. Angi, per l'amor de Déu, no siguis cínic, és massa fàcil ser cínic. Amic meu, no hi ha res fàcil avui en dia, la competència és extraordinària. Algernon! Mira, la tia Augusta! Encara serà republicà, vostè! No, puc preguntar-li què m'aconsella, doncs? Faria qualsevol cosa al món per assegurar la felicitat de la Gwendolyn. Li recomano molt seriosament, senyor Worthing, que es busqui una família, faci un esforç per presentar almenys un parent. Absurdes tens de com comportar-se davant d'una dona. L'única manera de comportar-se davant d'una dona és fer-li l'amor perquè és bonica. O fer-li perquè no ho és. Això ja va a gustos. És absurd el que dius. I ara tinc unes quantes preguntes per fer-li, senyor Worthing. I mentre les faig, tu, Gwendolyn, m'esperaràs al cotxe. Mama! Al cotxe, Gwendolyn! Però també a Gèria la viatgera. Viatgera i escriptora... Ah, sí? Em sembla que sí, que tinc una mica de mal de cap.
Em sembla, estimat reverent Chasse, vol que faré una volteta amb vostè. I he decidit que el meu ideal serà enamorar-me d'una persona que es digui Frank. Doncs treballar a radioteatre, la veritat és que ha sigut molt interessant. Jo pensava al principi que s'assemblaria al doblatge, no? Enfocat tot amb la veu. I me n'he adonat que no hem treballat així. Hem treballat interpretació de debò, però sense poder fer servir el cos. Sí. Sí, és clar que avui has trigat molt a dir-ho. Amor meu. I a poc ens hem anat envalentonant, no? Sí. I la música va impregnar-ho una mica més tot. Ara vostè. Jo? Sí. A veure. De la fruita, Letícia, a mi el que més m'agrada és afegir-hi sucre i fer-ne melmelada. I assaborir-la fresca a l'hora de berenar em sembla un dels més grans plaers pel paladar. Melmelada per berenar, melmelada per prendre, prepara la torrada i deixa't sorprendre. Amb aquest espectacle radiofònic també la música també hi és present, sí, una mica. Sí, d'una forma més indie, sí, no? Sí, d'una forma més íntima i més indie, però sí. És com un acústic. És un acústic, és una versió acústica. Un emplaget de la importància de Frank total, al Prat. Total, és això. Sí. Ai, quin avorriment, l'economia política, i quin avorriment, la geografia. Quina mandra, l'alemany, no? Potser serà avui que veuré sortir el sol, potser des del meu llit mentre encara dorms. Et diré a l'orella els estranys camins que m'han portat fins a tu. Les teves mans, un fins després, un petó, no vull res més. Giraré el món, jugaré amb els teus cabells, ballarem danses que ens ensenyi el vent. I si tens por de ballar, t'explicaré els somnis que m'he atrevit